Divendres a la nit, la CUP de Blanes va celebrar una assemblea oberta al públic per fer balanç dels resultats obtinguts a les darreres eleccions i per explicar a tothom com s'afrontarà aquest nou mandat. Entre les accions que volen dur a terme, una de les més immediates serà promoure una consulta popular sobre l'illa de Blanes, ja que entenen que es tracta d'una de les qüestions que s'ha de desencallar necessàriament durant aquests propers anys. Correcte, una de les nostres propostes és fer una consulta popular sobre el tema de l'illa de Blanes. Creiem que, com vam dir en la campanya electoral, és innecessari que la població de Blanes sigui la que realment decideixi sobre el futur de l'illa de Blanes. I per tant creiem, o posarem en marxa, en el cas que hi hagin diferents propostes o projectes per l'illa de Blanes, doncs una consulta popular a Blanes per decidir realment què s'hi fa allà. Per poder fer el referèndum necessiten cobrir tota una sèrie de requisits per complir amb la normativa vigent actualment. El primer d'ells és recollir unes 3.000 signatures de blanencs i blanenques. Necessitem recollir un 10% de signatures de les persones que estan censades al municipi de Blanes, fer una pregunta escaient i després és la que haurem de portar en el ple perquè el ple voti si realment es porta a terme o no finalment la consulta aquesta. La CUP de Blanes, que es va quedar a un pas d'obtenir representació municipal per un escàs marge de 65 vots, vol demostrar que també es pot fer política des de fora l'Ajuntament, ja que entenen que la seva essència és treballar des del carrer promovent la participació ciutadana. En aquest sentit, durant l'acte obert al públic que es va fer ahir al vespre, els membres de la candidatura d'Unitat Popular van deixar clar que el seu compromís és fiscalitzar la tasca de l'equip de govern, seguint de molt a prop les decisions que es prenguin a l'Ajuntament.